Per retrobar-me en Déu, deia Caspar David Friedrich, un pintor romàntic, haig de retornar a la natura. No tots els romàntics eren tan religiosos, ni molt menys, però per això he volgut venir avui de nou aquí, com vaig fer també a la classe del gòtic, perquè aquesta és l'expressió del romanticisme. Aquests núvols que s'acosten allà al fons, amenaçadors, són l'expressió del romanticisme. Una natura que, com molt bé hem pogut tots experimentar, ens pot massacrar en qualsevol moment. Com aquells núvols que s'apropen, podrien ser un tornado, una tempesta mortal. Això són elements que estèticament es diuen del sublim. En Kant va parlar molt d'això. Quan mirava aquest cel i veia en ell, sobretot el cel de la nit, aquest cel estrellat tan tremendo que ens avassalla i a la vegada ens atrau i a la vegada ens aterroritza, aquesta sensació d'allò sublim. El sublim és l'infinit, és lo gran, és lo espectacular, és allò que inclús ens pot causar terror. És un congost, una catarata, un incendi, una pluja immensa, la nit estrellada, estar enmig del mar sense veure res més. I hi ha una altra bellesa més petita, més agradable, més humana, com aquesta a on jo estic, que és la bellesa d'un camp llaurat, d'una mesura humana, d'una escala humana, agradable, petita, lleugera, fràgil, que és la bellesa d'allò pintoresc. Sigui com sigui, els pintors del romanticisme, sigui que amb aquells núvols que estic veient aquí, no sé si els veieu, amenaçadors, que podrien ser d'un Constable o podrien ser d'un Turner. Constable, per exemple, la seva dona es va posar molt malalta i ell s'identificava amb aquest tipus de paisatge, sentia una empatia amb aquest paisatge. Sigui com sigui, dic, els pintors es projecten sobre el paisatge, senten una empatia amb el paisatge. Parlem de la sentimental fallacy de Constable, però també podem parlar de qualsevol altre pintor, com per exemple Turner, que es feia, s'enrotllava amb unes cordes als màstils dels vaixells per sentir el poder devastador de la natura del sublim. Turner és sublim. Constable comença sent pintoresc i esdevé cada vegada més sublim. Cada vegada pintant aquests cels, aquestes pluges, etc. Clar, tota aquesta gent que tenien en comú un retorn a la natura, una empatia amb la natura com a obra divina, la natura com deia Rousseau, element natural de l'home, valgui la redundància, el bon salvatge. L'home és un bon salvatge, que el que ha de fer és copular, menjar i orinar, per dir-ho clar, i amb això ja en té prou. L'home podria viure aquí entremig d'aquestes oliveres, diu Rousseau. Rousseau, el gran filòsof que, tot i ser il·lustrat, anticipa el romanticisme, serà vital per molts altres filòsofs com Kant, per exemple, que dedicaran tot el seu esforç en trobar aquest home individualista, aquest home que vol expressar els seus sentiments i que s'allunya per fi del neoclassicisme acadèmic imperant i normatiu que els hi havien imposat a les acadèmies. Goya s'exaspera contra aquest academicisme. Per què hem de pintar com ens dieu vosaltres? Per què hem de pintar encara com pintaven els grecs? Què ens tenen que veure amb nosaltres amb els grecs? El neoclassicisme del segle XVIII buscava un art equilibrat, un art que reflexés una salut mental, com deia Diderot, un art que fes més virtuosa a la gent, una ètica que respongués a una estètica equilibrada que responia a un caràcter equilibrat. És equilibrat aquest núvol que ens està venint a sobre? Per favor, no és gens equilibrat. És equilibrada la meva manera d'explicar això? No és gens equilibrada. Estic fent
com de rapsoda romàntica. Els romàntics és Werder es suïcida, els romàntics expressen, els romàntics no volen la raó, sinó que volen el sentiment. Tot això i més a les meves classes, que per cert comença demà amb Flaubert. Avui vull posar-vos un parell de vídeos perquè sé que el confinament s'està allargant una miqueta, així que una miqueta més de vídeos i una miqueta més llargs. Fins ara.